benvinguts. Des de l'entitat de Clau de Volta hem organitzat aquesta visita guiada perquè ens va semblar molt interessant parlar del nostre patró, el patró de Palamós, que és Sant Joan. Llavors, per començar, ens ha semblat també un bon lloc col·locar-nos en aquest espai, que és un dels espais més musicals dels principis de la fundació de la parròquia. De fet, és un lloc estratègic situat entre la nau central, la part del presbiteri, la capella de Sant Joan i aquí, en aquest espai, era un lloc emblemàtic en els seus inicis. Parlarem de Sant Joan des de la perspectiva de diferents elements, o sigui, a partir de la imatge, a partir de la capella, a partir també del benefici de Sant Joan. I per entendre tot de què va una mica, primer parlarem dels inicis de la fundació de la parròquia. I en aquest sentit ens hem anat repartint la feina amb en Gavi i ell parlarà de la part més arquitectònica, més artística, i jo intentaré entomar la part més musical i la part més religiosa. Molt bé. Endavant. Doncs benvinguts. Bé, per entendre per què Sant Joan és patró de Palamós i derivar com la música de l'església que va derivant als balls de carrer i a la música a la plaça, ens hem de remuntar molt enrere. Hem d'anar ben bé als inicis de la fundació de Palamós, 1979. Recordeu, Palamós ja existia abans, es fa una carta poble perquè vingui més població i llavors aquí a Palamós es comença a concentrar una sèrie de població que requereix una capella. Per què? Perquè, en principi, la capella sufragària era de Santa Eugènia de Vilarromà i en un moment determinat la gent necessita un espai de culte. I es funda la capella de Santa Maria de Palamós. On era aquesta capella? Doncs exactament era el lloc on ens trobem ara, en el presbiteri. Ens hem d'imaginar una capella petita que tenia l'entrada per aquesta porta d'aquí i l'altar major mirant cap al llevant. Per allò que hi havia una finestreta que entrava la llum quan sortia el sol, entrava la llum i il·luminava l'altar. Aquesta és la capella primitiva. Però clar, què va passar? Doncs ens trobem a principis del segle XIV, el 1327, els palamosos diuen, nosaltres voldríem parròquia, però hi havia un conflicte amb Santa Eugènia de Vilarromà, que era la parròquia de tota la zona. Llavors van fer una petició al rei Alfons d'Aragó i al papa Martí V en el seu moment i van concedir parròquia a Palamós. El que passa que això va portar un litigi, no m'allargaré, que en 2 anys es va solucionar, finalment va guanyar Palamós i van tenir dret a fer parròquia. Ara, què va passar? Als pocs anys de tenir la parròquia, estem entorn del 1330, i entre el 1330 i 1333, la imatge titular, que era Santa Maria, els palamosins la mouen i la traslladen des de l'altar major, que estava aquí a la meva esquerra, a justament aquí que hi havia una capella lateral. I què posen a l'altar major? Sant Joan. Van posar Sant Joan. Per què Sant Joan? És el que irem averiguant i el que irem desgranant mica en mica. Però veurem que no hi ha una única raó que expliqui per què Sant Joan és patró de Palamós, sinó que n'hi ha diverses que es van recolzant unes amb les altres. Un cop és parròquia, estem a mitjans del segle XIV, tenen ja el permís al bisbe per construir una nova església i comencen per la meva esquena. A mitjans del segle XIV comencen a edificar l'àbside, que tenim a darrere, i després comencen a edificar les primeres capelles laterals. La primera capella lateral que edifiquen és aquesta que tinc a la meva dreta, que és justament la capella de Sant Joan Baptista, tornem a trobar-nos. I trobem que el 1447 ja està edificada. De tal manera que arribem a mitjans del segle XIV i han edificat també la de Sant Miquel, que és a la meva esquerra, la de Santa Anna i la de Sants Metges Cosme i Damià. Per tant, direu, no hi havia més capelles? No. La parròquia, la primera parròquia, la part més gòtica, la part del segle XIV, arribava fins a aquestes 2 capelles. I, per tant, la resta faltava per edificar. I vosaltres direu, bueno, i què passava? Que tenien camp obert? No. Tenien taulons, normalment el que es feia és, amb uns taulons es tapiava la part de la nau i així es podien seguir construint i ja es podien fer oficis. Ara bé, us he dit,
El 1447 tenim ja aquesta capella d'aquí ja edificada, la Sant Joan, molt important, perquè ja el primer inventari de 1474 ens està explicant, ja ens dona informació musical, i ens està dient, en la primera visura, és a dir, la primera visita que fa el representant del bisbe, que es feien unes visites pastorals, que es deien, i venien i prenien nota del que veien a cada capella. I ens explica, en aquesta capella de Sant Joan Baptista, òbviament era un baptisteri, tenia una pila baptismal, que no és aquesta que ara han posat a la capella fonda, que fa poc era aquí, aquella és del segle XVI, tenia una pila baptismal, un altar i un orgue. I ara podem enllaçar una mica amb el que tu ens vols explicar sobre aquesta capella. Primer de tot m'agradaria explicar que quan hi ha una devoció a un sant, què és el que fa falta per fer aquesta devoció, per tirar-la endavant i per retre aquest homenatge a aquest sant. Pot ser una imatge instal·lada en un altar, pot ser una capella, però en molts de casos també fa falta que hi hagi una persona que se n'encarregui de la gestió religiosa, d'oficiar, i a més també, a vegades, hi ha confraries que tenen la devoció al sant. Les confraries estan gestionades per persones laiques, que aquestes persones laiques el que fan és que gestionen les activitats i sempre intenten tenir recursos perquè continuï endavant la confraria. Seria com ara les entitats que coneixem, però gestionades a dins de l'Església. Llavors, hem dit una cosa important, parlem de la construcció de la capella el 1447. La qüestió és que el benefici de Sant Joan s'instaura el 1431. I exactament en el moment d'instaurar aquest benefici, els jurats de Palamós doten el benefici de Sant Joan a l'altar que s'ha de construir properament a l'església de Santa Maria de Palamós. Això vol dir que primer, abans de la capella, van instaurar el benefici. I aquí hi ha una dada important i a destacar, que són els jurats de Palamós. Per tant, era el govern municipal el que instaurava el benefici. I això vol dir que aquest benefici anava a càrrec dels jurats de la vila, que serien els que econòmicament dotarien per tirar endavant aquest benefici a càrrec de la persona que pogués assolir-lo. Això que sigui fundat pels jurats vol dir que des del govern municipal hi havia molt d'interès en que hi hagués una persona dedicada a aquest benefici, que estava dedicat al sosteniment del cant del cor de preveres. Per tant, tenia una funció musical. Això vol dir que, important, primer als jurats els interessa que hi hagi una música eficient, una música de qualitat per la qual una persona cobraria uns diners per dur-ho a terme. Aquest benefici, quan es va fundar, va haver-hi una persona que es va fer càrrec, en aquest cas va ser Joan Esteve, després va passar a ser un altre que es deia Antoni Bruguerol, Gaspar Vinyals, podríem fer la llista extensa d'un darrere de l'altre qui es va fer càrrec d'aquest benefici. El que és curiós és que arribem a un moment on apareix un nom que es diu Antoni Hermosic. I de l'Antoni Hermosic sí que hi ha algunes coses més a destacar que estan vinculades també a la capella del Sant Crist. Vols explicar què va fer l'Antoni Hermosic? L'Antoni Hermosic, beneficiat del benefici de Sant Joan Baptista, aquest al qual fa referència ella, que estava relacionat amb la música que es feia a la parròquia, doncs va ser un personatge molt curiós, perquè en aquella època on anaven a aprendre música els que eren beneficiats de Sant Joan? Doncs ens trobem que l'Antoni Hermosic se'n va anar a Salamanca. I de Salamanca va portar dos calzes molt macos, renaixentistes, que es guarden aquí al Museu Mossèn Pau, que són del 1557, i un altre que va portar una vintena d'anys després. Són dues peces precioses, que el molt curiós és que posa el seu nom, posa Antoni Hermosic català. Clar, si hagués estat fet una factoria d'aquí a Catalunya no tindria massa sentit que diguessin que Antoni Hermosic era català, però com que mirant el segell d'Argenter veiem que apareix SL i un bou, que eren el símbol d'Argenteria de Salamanca. I per tant va portar dues peces que encara tresorem avui en dia del més pur estil renaixentista castellà. Molt bé, doncs en aquesta capella, a més, també hi havia un orgue renaixentista i un orgue que en principi no seria tan gran com el que després explicarem de l'època del barroc, però sí que era molt important, perquè els dos organers
en aquell moment els orgueners, al segle XV i XVI, els orgueners eren igualment orgueners, constructors d'orgues que mantenien i reparaven els orgues, com els organistes que tocaven, era la mateixa funció, van ser dues persones que eren molt importants i amb un reconeixement al Principat, a les Illes i a la Catalunya Nord. Es deia Joan Gaspar Roig, que va estar aquí a Palamós, va fer fortuna marxant de Palamós abans del 1543, perquè de fet va estar aquí pocs anys abans. Ell era fill de Blanes, es havia instal·lat aquí a Palamós i a partir d'aquí va estar-hi una temporada exercint la seva tasca. I l'altre va ser el Ferrando, que també tots dos van estar vinculats en reparacions en els orgues de la Catedral de Girona, la Catedral de Barcelona, vinculats també en tota una sèrie de llocs que eren molt emblemàtics i els orgues van passar a ser un punt destacat. Si seguim amb els cabiscols, els que són els mestres que ajudaven al cant del cor de preveres, tenim una altra llista que van succeir en l'Antoni Hermosic. Ens trobem en Domènec Valentí, que havia acabat de ser també mestre de cant a la Catedral de Girona, per tant això ja ens indica quina era la qualitat musical. Un no sortia d'aquí de beneficiat per anar a la catedral si és que no era una eminència cantant, perquè si no, no hagués anat a parar a la Catedral de Girona. Després trobem l'Antoni Villalonga, del qual el seu testament ens dona notícia que ha deixat el llegat dels llibres de Palestrina i de Tomàs Lluís de Victòria, grans emblemes de la polifonia del Renaixement, els va deixar com a llegat a la comunitat de preveres. Què vol dir? Doncs que aquest era el repertori que ells utilitzaven. Utilitzaven una polifonia, segurament amb l'acompanyament d'aquest orgue. I després del Villalonga ens apareix un altre beneficiat, que en aquest cas, Josep Reig, potser us sona el nom, va estar aquí entre el 1631 i 1666 perquè des de Clau de Volta vam dedicar una jornada a aquest compositor del barroc emblemàtic. Vols explicar alguna cosa de Josep Reig? Perquè Josep Reig s'identifica moltíssim amb Palamós, tot i que no era fill de la vila. Bueno, en Josep Reig neix el 1595 a Peratallada. Vosaltres direu, ostres, si neix a Peratallada, com podem dir que era un músic palamosí? A mesura que us vagi explicant ja haureu descobrint per què. Bé, el que va passar que als 2 anys va morir la seva mare. I el seu pare, també dit Josep Reig, que era fuster, doncs clar, en aquella època un home amb un nen de 2 anys no era ben vist. Per tant, van concertar matrimoni amb la Margarida Grega, que era de Palamós, que els seus pares eren els Grec, que eren mestres d'aixa, i van dir, mira, a més el gendre és fuster i ens ajudarà en tot el tema de la mestria d'aixa. Es van casar, 2 anys després, el 1997 concertaven el matrimoni i el 98 eren justament aquí davant de l'altar casant-se amb el petit Josep Reig. Poca cosa en sabem de l'infantesa de Josep Reig, però recordeu aquest personatge, l'Antoni Vilallonga, aquest el de Palestrina, aquest que tenia Tomàs Lluís de la Victòria, que tenia la maestria del cant aquí a Palamós, doncs segurament les seves primeres passes musicals les devia fer amb ell, en aquesta parròquia. Tal és el cas que les properes notícies que tenim és quan ell té 18 anys que el fan fora de l'escolania de la Catedral de Barcelona. Direu, ostres, quin salt! I com és que no va anar a Girona? Penseu que estem a Palamós, la distància a vegades és la mateixa d'anar a Barcelona amb vaixell que anar a Girona amb carro, com qui diu. Per tant, va trobar accessible, segurament devia destacar aquí a Palamós i el devien enviar cap a Barcelona. No és que l'expulsessin per fer-ho malament, no, el que passa que amb 18 anys ja la veu canvia i llavors, ell, com que tenia unes actituds musicals, doncs va trobar la bona manera de fer carrera en el món de la música, en el món del cant. I va agafar les ordres menors, als 20 i pocs anys, 23-24, el 1619, i en allà trobem una dada molt important, i és que quan ell diu l'origen d'on és, ell explica, no diu que és de Peratallada, ell diu que és de Palamós. Per tant, ens trobem que, en certa manera, desmenteix la naixença. Òbviament va néixer a Peratallada, però ell, un nano que es cria a partir dels 2 anys a Palamós i els seus records els té d'aquí, ell explica que el seu origen és la vila de Palamós. Per tant, a partir d'aquí, ell va aconseguir un lloc molt important a Santa Maria del Mar, mestre de cant allà, i s'ha convertit en un dels grans compositors del barroc a Catalunya. I avui en dia encara conservem certes peces en aquest sentit. Mai va trencar el seu vincle amb la vila, com bé ha explicat l'Anna Maria, entre el 1633 i el 1667, o sigui, estem parlant de molts anys,
va tenir el benefici d'aquesta capella, la capella del Cant, tot i que com a absent, perquè ell seguia vivint a Barcelona, però en cobrava les rendes. Però va tenir una altra persona, normalment un altre capellà segurament, amb coneixements musicals, que mantenia, diguem, la música del cant a la pròpia església. Durant molts anys va aconseguir tenir moltes terres aquí a Palamós, les administrava el seu pare, que tenia en casa justament a la plaça de la Vila, allà on hi ha l'autoescola, allà tenia la casa en Josep Reig. I, fins i tot amb els anys, després amb el seu pare se'n va anar a Barcelona amb ell, doncs el mateix alcalde, en Pont Salvà, en aquell moment, era el que li organitzava les rendes i tot. Fins que l'any ja 67 ja va renunciar a el que és el benefici del cant aquí a Palamós i, si més no, és un compositor de primera línia que tenim aquí a la vila una mica oblidat, que val la pena sempre recordar-lo. I gràcies a en Bernat Cabré, que va fer la tesi doctoral de Josep Reig, que és qui va venir a parlar-nos d'ell, doncs aprofitant que havia fet un estudi i una transcripció de tots els seus manuscrits, tenim unes gravacions que es van fer amb tota la puresa del que seria la reproducció musical. I us hem portat perquè pugueu escoltar una absolta que és a 8 veus, però no és 8 veus un sol cor, sinó que són 2 cors, cada un dels 2 a 4 veus, i amb l'acompanyament d'orgue, perquè pugueu escoltar quina era la música que componia Josep Reig. Molt bé, doncs és l'estil de música compositiva de Josep Reig. El lloc on es concentrava el cor de preveres era en aquesta zona, normalment a dins de les naus centrals, s'ho he separat? No, ara sí. Al mig de les naus centrals, en les catedrals o basíliques, si teniu la imatge de l'orgue, en el cas de Girona, quan entres hi ha l'orgue, hi ha tot el cadirat, en les naus centrals. En el cas d'aquí a Palamós, si no es podia concentrar aquí perquè hi faltava espai, els cadirats es col·locaven al voltant, com tenim ara aquests bancs, i era el lloc del cor de preveres. Clar, els preveres tenien aquesta funció, que també havien de cantar, i tot estava seguint unes normatives, havien d'anar vestits d'alguna manera determinada, havien d'assistir també en els cants i alguns llocs també rebien remuneració, una remuneració que es deia que cobraven uns ploms, que eren com unes fitxes per bescanviar.
I a l'entorn del cor de preveres sempre hi havia aquesta rigidesa en què tot sortís bé. Qui procurava que això funcionés sempre era el beneficiat del cant, que era el que ajudava a entonar i ajudava a sostenir el cor perquè no es desviés en l'afinació. Els preveres també anaven a les processons. Quan es feien les processons a Belllloc, anaven en fileres, també pel carrer cantant lletanies. Per tant, en el moment en què hi havia un beneficiat del cant, que era el cabíscol, el cor de preveres havia de funcionar per donar la música solemne a l'església. Després, més tard, la ubicació del cor canvia i després es traslladen en un lloc més alt. Però en un principi, durant aquesta època, tot quedava molt recollit a l'entorn del presbiteri, sempre i a davant de les capelles, que eren, en aquest cas, davant de la capella de Sant Joan i també davant de l'altar major. I ara sí que ens hauries d'explicar potser la importància de Sant Joan i l'altar major, perquè és també... Hem conegut el Sant Joan musical, per això hem dit que per què Sant Joan és patró de Palamós? Hi ha una i diverses raons alhora. La més clara d'entendre és que quan Palamós passa de ser capella a parròquia, hem de pensar que abans d'això la gent de Palamós anava a Santa Eugènia de Vilarroma, que en aquell moment, ja estem parlant del segle XIII, era Sant Joan de Palamós, no ho oblidem, el barri era conegut com Sant Joan de Palamós. Per tant, ja ens està indicant que hi havia alguna advocació a Sant Joan, a Santa Eugènia de Vilarroma. Hi ha diverses teories. Una és que la pròpia església de Santa Eugènia de Vilarroma en aquell moment tingués una capella lateral dedicada a Sant Joan. I la gent de Palamós, quan anava allà, tingués devoció per aquesta capella com un fet identitari propi, fins i tot. Això ens ho trobem també a Sant Antoni de Calonge, que hi havia Santa Maria del Collet, i que tenia una capella lateral, que era Sant Antoni, que és el que al final ha acabat donant nom al barri de Calonge. L'altra teoria, recordo inclús parlant amb en Pere Trijué, que ja fa molts anys, ell explicava que, compte, que no hi hagués una capelleta a mig camí també entre Palamós i Sant Joan amb una advocació a Sant Joan. Però clar, aquestes dues coses que estic dient són dues especulacions perquè no hem pogut trobar documents que donin fe d'això al respecte. Però és que hi ha una tercera versió també que reforça aquesta importància de Sant Joan a Palamós que l'hem de trobar justament en el retaule que hi ha al darrere. I és que el 1505, quan Galcerà de Requesens, que era el primer comte de Palamós, fa testament, la seva vídua, el 1514, pocs anys després, funda un benefici a favor de Santa Maria en el retaule major de Palamós. Aquest benefici dona una autolia de diners que li dona al seu fill, Dimes Requesens. Dimes Requesens va ser un personatge important que era de l'Orde de Sant Joan de Jerusalem. L'Orde de Sant Joan de Jerusalem eren els hospitalaris, després van ser els de l'Orde de Malta i va ser una orde militar absolutament poderosíssima a Europa en aquell moment. En aquesta autolia del benefici especificava que aquest benefici passés a diferents membres de la família Requesens. No va ser possible. Al cap d'uns anys, al morir Dimes Requesens, ja va passar amb un prevere d'aquí perquè no van trobar ningú que pogués cobrar aquest benefici. I pocs anys més tard s'alça l'altar major que tenim avui en dia, que es comença al 1580. Al 1580 ja s'especifica que damunt de la Verge de Santa Maria, que era la Verge titular del temple, perquè recordem, el fet que el temple estigui dedicat a Santa Maria no està renyit que hi hagi una altra patronia. Més aviat era habitual en les esglésies antigues que hi hagués el patró de l'església i, per exemple, una patronia de la vila. Eren coses diferents. A l'erigir aquest retaule ja s'especifica que al damunt de la Verge Maria hi figuraria la imatge de Sant Joan Baptista. Aquest no és el retaule original que es va fer en aquell moment. D'aquell retaule original només en queda el basament, que són tots aquests atlants que tenim aquí baix, en pedra. Aquests els va fer Perris de Bolenda, un escultor vingut de França, i després la part escultòrica que ens ha desaparegut la va fer Joan Ballester, una obra renaixentista de primera categoria que es va cremar durant la guerra, i les pintures sí són les originals, que les va fer Isaac Hermes Vermell, que en aquell temps era pintor de la família Requesens. Per tant, els Requesens van contribuir en aquest retaule. A la part de dalt, on hi ha actualment la Verge Maria, abans hi havia la imatge de Sant Joan Baptista administrant el baptisme a Jesucrist. Avui en dia encara hi és, però d'una altra manera, sense Jesucrist. Per tant, la imatge de Sant Joan Baptista
segueix present a l'església de Santa Maria de Palamós. I si us sembla... Sí, val a dir que també hem portat unes imatges en format gran per si després algú ho vol mirar. I una vegada ja hem acabat de parlar de l'altar major, ens faltava explicar, ara que som aquí, que hi havia, o hi ha... Ja, encara es conserva la clau de volta de Sant Joan Baptista, que estem parlant d'una clau de volta del segle XV. Aquesta és la part més antiga de l'església, recordem, estem a la part del segle XV. Després ja parlarem, quan anem al cor, ja parlarem de l'altra part que es va fer al XVI. I com que ja hem acabat d'aquesta part, ara, si voleu, ens traslladem a la capella fonda, que allà continuarem parlant també una mica més de música i de la confraria que ho gestionava. Molt bé, doncs estem a la capella fonda, o sigui, quina reverberació que hi ha, i en Gavi explicarà una mica la part arquitectònica i l'època de la construcció, que tot s'enllaça amb la part de l'esplendor musical que va haver-hi aquí a l'església. Bé, esperem que el que expliqui avui la veureu d'una manera diferent, perquè hi ha una part que haurem d'imaginar, perquè us parlaré també d'uns espais que hi ha, però que no es poden veure, però que estaria bé que en un futur es pogués arreglar una escala per poder-lo veure, en un futur amb visita guiada. Bé, estem a la capella fonda. En aquell moment, anem al segle XVIII, estem al segle XVIII, fins i tot al principi del segle XVIII, doncs hi havia la capella del Sant Crist i la capella de Nostra Senyora de la Porta, que eren a la primera capella que trobem a mà dreta. Nostra Senyora de la Porta perquè és la primera capella trobant la porta. En allà hi havia una imatge miraculosa molt important, que era el Sant Crist de Palamós, que segons la llegenda l'havien agafat els turcs quan van envair el segle XVI a Palamós, el van cremar, el van tirar a mar i per art de màgia va tornar nedant fins a Palamós. I van dir, fantàstic, una imatge miraculosa. Bé, la van situar en aquella capella, però com que al segle XVII aquesta imatge va començar a suar sang, doncs van dir, no la podem tenir apartada en una capella petita. Van començar a fer-li retaules fins a tal punt que la confraria de Nostra Senyora de la Porta i del Sant Crist van creure convenient fer un espai digne més gran on poder-la lluir. Sí i no. En aquella època també hem de pensar que és un moment en què Catalunya té moltes esglésies antigues i hi ha una política per part del bisbe de Girona de fer capelles fondes, és a dir, no transformarem tota l'església en una església barroca, però sí un espai de l'església el transformarem perquè el barroc, en aquest cas barroc tardà, llueixi molt més. I neixen les capelles fondes que apareixen per tota la diòcesi de Girona. En aquell moment, el 1666, aquesta confraria compra un hortet que hi havia aquí, que recordeu això la capella dels Sants Metges, que encara podeu veure allà molt desgastada la clau de volta, que hi ha dues figures, dos germans, un al costat de l'altre, que eren els Sants Metges. Ho veieu? Doncs aquesta capella, la part del segle XV, i aquí estem a la part del XVIII. El 1666 adquireixen aquest espai i diuen, bé, doncs anem a fer una obra nova, una planta de creu grega, i aquí posarem una capella lluïda del barroc tardà amb tota una sèrie de decoració profusa i una bona cúpula, com prescriu el barroc d'aquell moment, el lluïment del barroc d'aquell moment. Però ho van fer amb unes característiques especials que ara veureu, que té molt a veure també amb Sant Joan i amb la música. Per què? Perquè progressivament, al llarg dels segles, els ostentors de la música del cant, que era el benefici de Sant Joan, veurem com s'irà traslladant cap a la confraria de Sant Crist i Santa Maria de la Porta. Per tant, aquest espai que el construeixen, l'edifiquen en 3 anys, acaba el 1669, doncs és molt més que un espai, una simple capella. Per què? Bé, ens fixarem. Primer, a la part de dalt, a banda i banda, veieu que hi ha un arc. Sí? Aquí, a la meva esquena, hi havia el retaule del Sant Crist, un retaule nou que havien encarregat a Jaume Roura, un escultor de la Bisbal. Però també van encarregar 2 tribunes, és a dir, 2 balconets, balcó, amb una gran balaustrada, que també van encarregar a Jaume Roura, escultor de la Bisbal, per tant estem parlant que havia de ser una balaustrada ben lluïda, mentre que la part de fusta la van encarregar a Joan Maruny, també fuster de Palamós. Per què eren aquestes balconades? Aquestes balconades va ser perquè quan van construir la capella, aquí dalt tenim una habitació única, una habitació que trobem pocs llocs de Catalunya. Per això dic que en un futur valdrà la pena arreglar l'escala i poder-se visitar. Aquesta habitació que hi ha amagada aquí dalt
era l'escola de música. Ja parlarem de l'organista, les funcions que tenia. Hi ha una petita escola on s'ensenyava als minyons música. I aquestes dues balconades que teníem aquí, a les quals s'hi accedia per dues portes que tenim a banda i banda, que encara les podeu veure perquè semblen vitrines. Estan emmarcades amb un marbre de Beuda, que són aquesta decoració també barroca, i per aquí s'accedia a un cambril que pujava fins a darrere del retaule que tenia a la meva esquena, però també permetien accedir a aquestes dues balconades. Aquestes dues balconades eren tribunes on anaven els músics i els cantors. Per tant, era molt més que una simple capella per venerar, sinó que era una capella, gairebé una capella de música. Què reafirma això? Entenem el concepte de capella de música com a espai, però ja parlarem del que era una capella de música. Ara estàs d'acord? Sí, d'acord. Capella de música té dos sentits. Clar, per això ho estic dient. Clar, al llarg del segle XVIII ja ens trobem que aquí hi ha una sèrie d'organistes, que també ara en parlarem, que s'encarreguen també de la música aquí, també hi ha mestres de cant, i comencen a aparèixer instruments. Si agafem el llibre de la confraria, justament, del Sant Crist i de la Nostra Senyora de la Porta, veurem que, ostres, el 1666 ja comencen a tenir un violí, després comencen a tenir un oboe, després comencen a tenir un contrabaix, que ara explicaràs també la història del contrabaix. Per tant, aquest espai, aquí dalt, tenim totes les tribunes de música i una porteta que dona també a l'orgue, que després en parlarem. Per tant, tenim tot un espai que connecta la música litúrgica que estava fent en aquell moment aquí a l'església, tot i que veurem que es fa a diferents espais al llarg del temps. I si et sembla, us vols comentar la part musical? Sí, quan es va començar a construir les capelles fondes va ser un moment en què, tot i que hi havia un control molt gran des del govern estatal, diguéssim, des de la part borbònica de la Il·lustració, hi havia un control molt gran i el que volien era tenir controlat amb què es gastaven els diners les confraries i intentar reduir les rendes dels beneficiats, perquè cada vegada anàvem amb una part festiva lúdica més civil que no religiosa. Llavors, la construcció de la capella fonda més o menys va enganxar a aquest període, però també va ser un moment en què va haver-hi un revulsiu per part de la part religiosa i es van començar a crear moltes fundacions musicals. I va ser aquest cas. Com es creaven les fundacions musicals? Doncs creant uns beneficis on poguessin haver-hi unes rendes per un organista. Què va passar aquí a Palamós? Doncs que hi havia una confraria que tenia molts diners i funcionava molt bé, que era la que tenia molta devoció, que era la confraria de Nostra Senyora de la Porta, que era la del Sant Crist, i tenia rendes, però no en tenia suficients per tenir la dotació per l'organista. Llavors, el que van fer va ser, els administradors de la confraria de Nostra Senyora de la Porta augmenten en 363 lliures, que eren molts de diners, el benefici de corpus, que era el benefici que tenien un beneficiat amb aquest nom, i imposen la servitud de l'orgue. I això va ser el 1790. Vol dir que el beneficiat de corpus deixa de tenir la seva funció perquè el proper beneficiat passaria a ser organista i necessitava diners i per això augmenten el benefici. Això vol dir que aquest canvi de confraria, aquest augment de confraria, de vegades confraries que s'ajuntaven, és perquè hi havia un interès especial en que hi hagués música i que aquesta música funcionés molt bé. Llavors tenim aquí les tribunes on s'instal·laven els cantors i tenim tot aquest accés que ha explicat en Gavi, que n'hi havia a darrere, que comunica amb l'escola de música, però és que allà dins és com si hi hagués un món a part, perquè és on es feia la música, on es fabricava, on hi havia els colans que aprenien a cantar, on hi havia la sortida a les tribunes i on hi havia també l'accés a l'orgue que després dona a l'altre costat. En quant a la capella de música, l'escolania podia haver cantat, sí, però si cantava, a més reforçada d'instruments, doncs era un esplendor musical molt més gran i per tant els que venien aquí de la confraria en el moment de l'ofici solemne no era el mateix un cant de 3 escolans que tenir aquests instruments que els acompanyaven, que ho reforçaven tot més. Recordem que llavors, a part de l'organista, encara continuàvem tenint el benefici de Sant Joan, que era la persona que s'encarregava del cant. I ara potser sí que ja ens podem anar a traslladar, a parlar, a veure què va passar amb l'orgue, que no heu vist mai perquè es va destruir durant la guerra, però que estaria bé que sapiguem també la història del funcionament i la creació i construcció de l'orgue. I per tant ens hem de desplaçar fora per tenir una perspectiva de la capella de Sant Cosme i Sant Damià. Molt bé, doncs ara si us fixeu, recordeu, aquí a la mà esquerra
la capella de Sant Cosme i Sant Damià va anar a terra perquè van construir la capella fonda. Llavors la van traslladar justament a darrere meu. Però aquesta capella estava condemnada perquè al cap de poc temps, justament al 1790, aquests cofrares de la capella del Sant Crist i de la capella de Nostra Senyora de la Porta van dir, ostres, necessitem un orgue, perquè ja que tenim tot això musical, un orgue que faci les funcions més lluïdes. Estem en un port, passaven molts dignataris, volien fer unes funcions lluïdes. I van fer un gran esforç. 1.500 lliures en aquella època eren molts diners i les van pagar per fer un orgue. Però clar, la capella dels Sants Metges, de les quals només queden aquestes dues pintures del retaule que teniu aquí, doncs, clar, se'n van anar a Norris, van haver de desmuntar el retaule i fer-lo molt més petitó, per això aquestes pintures se'n van anar a les golfes i es van salvar de la crema també del 36, mentre que el retaule tot va acabar fet cendres. Havien de posar un orgue de dalt, per tant, van agafar, van modificar la volta i van fer una volta rebaixada, que és aquí, i l'espai de dalt van construir un orgue bastant imponent, em penso que tinc aquí les fotos, les passarem perquè les pugueu veure. Era un orgue de Josep Pujol, un organer important d'aquell moment, amb unes bones escultures de Pere Grau, totes en fusta, que representaven generalment angelets. Després hi havia molta rocalla del barroc tardà, també molta decoració, i també unes pintures de Josep Serra, un pintor de la Bisbal, que a principis del segle XIX va fer com una mena de cortinatge que tapava els tubs de l'orgue, baixava i pujava, i hi havia tota una decoració, que tenia tres funcions, una més litúrgica, perquè clar, representava escenes religioses, una segona que era també purament decorativa, es tractava d'una pintura, i una tercera que era un guardapols, per preservar els tubs de l'orgue de la pols. Per tant, aquest orgue d'aquí dalt, doncs, imponent, estava molt connectat, com us ha explicat abans Anna Maria també, a través d'una porteta amb tot el que us hem explicat de la capella del Sant Crist. Si vols continuar tu la part musical. Doncs recordeu que us he dit que el cor de preveres estava tot cantant, que havia de sostenir tots els oficis, que això era una feina feixuga i a més requeria d'una disciplina, que això ja us he explicat, la disciplina. Doncs trobem que al segle XVII Salvi Pavingut va deixar escrites tots els problemes que tenien amb el cor de preveres i tots els incompliments, fet que feia que contínuament s'establissin noves normatives. Clar, a l'arribada del segle XVIII es va instaurar a totes les esglésies la construcció d'orgues i la confraria de la Nostra Senyora de la Porta, que ja portava la idea de tenir un organista, també va intentar veure quin era l'esforç que faria, un gran esforç per tenir un orgue. Llavors va demanar a en Josep Pujol, que també era un organer de prestigi perquè havia fet l'orgue de Sant Just i Sant Pastor de Barcelona, havia estat vinculat també a la construcció de l'orgue de Cassà i d'algunes catedrals. I per tant, no era una persona que passava desapercebuda, sinó que era una persona que en el seu moment tenia molt de renom. A més d'organer, era rellotger, per tant, en aspectes de mecànica i de construcció, ho tenia d'una manera molt favorable i havia de ser una persona molt entesa. Doncs què van fer? Van agafar i van dir necessitem un organista, necessitem un orgue, perquè el cor de preveres porta molt de pes amb el cant i això s'ha d'alleujar. Llavors, en aquesta època on hi ha aquestes fundacions musicals que s'interessava tant tenir música, van fer aquesta manera de poder-ho controlar tot perquè en aquesta zona quedés l'orgue, que darrere d'on hi ha ara l'aparell de l'aire hi ha una sala que comunica amb un passadís, que és el passadís que comunica amb les tribunes i és el passadís que també comunica amb l'escola. Llavors l'organer pujava i aquí ens hem d'imaginar que hi hauria com un gran retaule amb una balconada, que seria la balconada on l'organista sortia per una porta i s'asseia de cara a la paret perquè tota la maquinària estava a dins de la sala. És una sala relativament petita, no és pas molt alta. De fet, de fundària serà com la d'aquí baix que teniu. Com la capella. De mida, sí. Seria una sala molt petita. Què hi havia de maquinària? Doncs hi havia les manxes, perquè era un orgue de tubs i per tant només podia sonar si entrava el vent i aquest vent sortia per aquests tubs flautats i llavors a partir d'allà treies tots els sons. L'organista entrava a la tribuna, quedava a l'alçada del cor, que també és un fet destacable, tot i que no hi comunica, però si us fixeu, algunes esglésies comuniquen els orgues amb els cors, i des d'aquí podia controlar
internament també el que passava als altres llocs. A l'orgue que teniu a les imatges que us hem passat, veureu que és un orgue que té 3 camps de tubs, té 2 de centrals. El que sí que es veu no molt bé en les imatges, perquè són d'abans de la guerra, és que tenia 2 teclats i tenia 8 registres i que hi havia una porta d'accés. Tampoc no tenim una visió frontal de l'orgue per determinar-ne com era exactament. I també hi havia unes escultures que tampoc no s'han pogut determinar perquè segurament arribava fins a dalt al sostre i la imatge tampoc no ens permet de determinar-ho. Angelets amb algunes trompes, fent al·lusió també als instruments de vent, que era l'orgue, poca cosa més. El Josep Pujol va cobrar primer 600 euros de pagui, 600 lliures de pagui senyal, i després en va cobrar 300 més i després va instal·lar la cadireta, que és la part de davant de tot, amb uns tubs més petits que també tenia registres. Clar, més de 1.000 lliures era una quantitat bastant elevada. I potser va ser això, la quantitat era elevada, que no van acabar-ho de fer com s'hauria d'haver fet, perquè les portes que tancaven els tubs, a part de protegir de la pols, de ser un objecte decoratiu, a molts llocs estaven pintats també, amb unes pintures relatives a l'Evangeli o escenes evangèliques. I aquí de moment només s'ha pogut determinar que estava folrat amb uns draps o amb unes robes. Si mireu la fotografia veureu com una cortina que baixava, que era la que estava pintada, que és com una cortina que pujava i baixava i tancava els tubs. Doncs us heu d'imaginar quin seria l'esplendor musical, que sonés l'orgue, que hi haguessin a les tribunes aquests instruments que la mateixa confraria havia comprat o havia manat construir, perquè després, a més, els llogava. O sigui, la confraria s'anava sostenint del lloguer. Va fer un contrabaix i el llogava a les cobles locals per a alguna cosa, o cobles forànies. Va comprar un fagot, no els hi va sortir tan bé amb el fagot, perquè al final se'l van revendre perquè no els hi va funcionar, i per tant també estaven tenint ingressos del lloguer dels seus instruments. I a partir d'aquí, de tenir aquesta part més musical, ara sí que ja ens anirem a... Tornem al segle XVI i anem a veure el cor que es va construir en aquell moment i pujarem a dalt. L'únic que s'ha de tenir en compte que mobilitat reduïda serà complicat. Ja mirem de cridar des de dalt. I us voldria explicar una altra cosa que m'estava quasi bé deixant, que és que quan he parlat de la sala de dins de l'orgue, que hi havia unes manxes, en el cas de Palamós hi ha una particularitat. Normalment els manxaires eren els campaners que tenien ajuda de les seves dones, de les seves filles, perquè la dita diu no es pot repicar i anar a processó, i era això. Si havia de tocar les campanes, doncs no podia de vegades manxar l'orgue al mateix moment. I en el cas de Palamós, la curiositat és que les manxaires que surten retribuïdes econòmicament perquè era un ofici remunerat, encara que no tenien contracte, eren sempre dones. I així trobem la Rosa Pasqual, que va ser la primera manxaire, la Caterina Batlle, la Francesca Sàbat, sempre surten noms de dones com a manxaires de l'instrument. Per tant, val la pena reivindicar també l'ofici de la dona, en aquest cas. Exacte. Les dones manxaires... El bon ofici de la dona manxaire a la música, la seva contribució a la música a l'església de Palamós. Hi ha poques ocasions que ho podem ressaltar. Exacte. Dissortadament. Sí. Molt bé, doncs venim de baix, pugem cap a dalt, hem pujat per la Torre del Consell. La Torre del Consell és el que queda d'una part defensiva de Palamós del segle XIV. Recordeu que hi ha una primera part de l'església, que us he dit fins a les 2 primeres capelles, que és del segle XV, però el 1521 es signa un contracte amb Tomàs Barça i Joan Prats, que són 2 mestres de cases bastant importants, per finalitzar les obres de l'església, i fan les 2 capelles finals i el cor. Utilitzen, en aquest cas, una torre que ja existia defensiva de Palamós del segle XIV i tiren a terra tota una sèrie de cases que tenia la vila justament en aquest espai. I acaben construint el cor. El 1540 sabem que aquest espai ja estava construït. Era un espai, lògicament, que estava pensat pel cant. Però el que resulta interessant, en aquest cas, és no només el cor, sinó aquest espai que tenim aquí, amagat aquí darrere. Em sentiu, no? Si us segueixo parlant? Aquest espai, que abans estava tapiat i hi havia aquesta porta que tenim aquí al final, una porta a la qual s'accedia, era la sala del Consell. La sala del Consell existeix des del moment en què es fa l'església, perquè
Aquesta torre per la qual hem pujat, dita Torre del Consell, ens deixava intuir que justament en aquest espai on van tirar aquestes cases hi havia la Casa del Consell, on es reunia l'Ajuntament en aquell moment. Com que l'Església li havia pres aquest espai de reunió de l'Ajuntament, van demanar a l'Església que tingués la gentilesa de guardar un petit espai on es poguessin reunir els jurats de la vila. I ho feien aquí, on també tenien l'arxiu. No és l'Ajuntament actual, eren 4 o 5 i al cabo, per tant, heu de pensar a l'espai. Però el que és molt interessant d'aquest espai, Anna Maria, era que hi havia un armariet que s'hi va trobar moltes partitures. Moltes partitures que moltes són de finals del segle XIX, principis del XX. Per què? Perquè aquí a Palamós, us en recordeu que us parlàvem que allà hi havia un indici de capella musical, apareixien instruments, ja hi havia un cor organitzat. Doncs el 1904 a Palamós es funda oficialment una capella de música. Capella de música volia dir que hi havia un mestre organista, hi havia un mestre de cant d'escolania, hi havia un mestre de capella, per tant, ja era una organització molt ben muntada. Els precursors de tot plegat van ser dos personatges artífex de tot això, que va ser el capellà, que en aquell moment era mossèn Fèlix Paradeda, vingut precisament de Malgrat, com l'Anna Maria, i també un altre compositor palamosí, que va ser Josep Casanovas, dit el Peixero, que en aquell temps era l'organista de l'església, però a ells s'hi sumaven molts altres músics que hi havia en aquell moment. En aquell moment va aparèixer com una dicotomia bastant curiosa. És que un any abans, el 1903, el papa Pius X va proclamar el motu proprio. Què era el motu propio? Va dir, bueno, ja està bé tants músics a l'església, hem de tornar als cànons renaixentistes, al cant gregorià, una música molt més conservadora. I això va suposar una dicotomia a Palamós, perquè en aquell moment Palamós era un espai on estaven creixent les fàbriques, estaven creixent les orquestres, va haver-hi fins a 3 teatres actius alhora, s'hi feia sarsuela, s'hi feia òpera, hi havia els casinos on s'hi feia balls, hi havia sales de ball. Clar, hi havia molts músics que s'incorporaven a l'ofici, que després acabaven a la tarda tocant una sarsuela o al migdia amb una copla tocant sardanes a la plaça. Per tant, va ser un moviment musical molt, molt, molt important. I el mestre Peixero, en aquest cas en Josep Casanovas, doncs al ser organista va ser també un compositor destacat, que avui en dia tot aquest arxiu que us dèiem que hi havia les partitures és l'arxiu de la capella de música que encara es conserva aquí a Palamós, on hi ha les partitures manuscrites del propi Josep Peixero, de Josep Casanovas Peixero, i altres compositors, encara es conserva tot això. Dissortadament també hi havia el del cor Ocellada, però va acabar a la bessura. Per una confusió es va acabar perdent. I el que és interessant, el tema de partitures, serà més interessant que... Sí, és curiós també perquè quan el Pius X va posar com aquesta norma del motu propi, precisament era un moment en què no hi havia preveres músics, n'hi havia molt pocs, que els orgues de tubs, tots, si no s'anaven conservant, estaven bastant en desús, estaven bastant deteriorats. I, a més, va enganxar un moment en què es van començar a instal·lar a finals del XIX i a principis del XX molts harmòniums a dalt dels cors. Com tenim el cas aquest és de mitjans del segle 50, sí, aquest és del 50. De mitjans del segle XX, però a moltes esglésies, que també tots van acabar cremats amb la guerra, es van anar instal·lant els harmòniums. Llavors, com que els preveres no n'hi havia gaires de músics, anaven els compositors o pianistes o organistes civils i aprofitaven aquests espais i aquí es van començar a crear també moltes corals, a l'estil claver, a l'estil Orfeó Català, o uns col·laboraven amb els altres. I per això tenim aquests músics de renom, com el Casanovas, el Ramon Casas i el Lluís Ferrer, que també havia sigut director de l'Escolania. El que hi ha a la capella de música de l'Alfons musical és un esborrany que no està passat a net, diguéssim, que és una primera idea o una segona idea d'una missa en honor a Sant Joan, que és del Peixero, de la qual es conserva la melodia i hi ha una altra partitura que es conserva amb acompanyament en harmònium. Si es va tocar, segurament que sí, ara avui no ens toca tampoc entrar molt en el segle XX, perquè la idea era explicar una mica la relació dels beneficis. Els beneficis es van anar extingint. En el cas del benefici de Sant Joan es va acabar a mitjans del segle XIX. La figura de l'organista va continuar assumint les funcions de mestre de cant, ensenyant els minyons i d'intentar coordinar tota la música. El segle XX és una altra història diferent.
i per tant ara sí que continuarem a fora per veure com es va desplaçar la música de l'interior de l'església a fora a la plaça i el sarau. I el sarau, per acabar amb el sarau vinculat al dia de la festa major, que és ara de Sant Joan. Abans de finalitzar, deixa'm dir que l'harmònium aquest que fèiem referència en aquell moment era elèctric, és dels primers harmòniums elèctrics, i això que veieu aquí dalt no és res més que l'altaveu. Això que teniu una peça aquí enganxada sobre la porta, els altaveus eren lletjos, es consideraven lletjos que era l'església, i s'encarregava que es fessin com una mena de caixa, que sembla més aviat un confessionari penjat a la paret, però que entrava dintre del decor que demanava l'espai litúrgic. Per tant, no tenia només un altaveu en si, sinó el cobrien, per tant, tu tocaves i senties la música que venia per allà, només com a curiositat. Per tant, ara compta el baixar l'escala de nou i sortirem i acabarem d'explicar com surt la música d'aquí cap a la plaça i al carrer. Hem vist com des de l'altar hem fet com un recorregut físic, però també, en certa manera, al llarg del temps, com des de la música començava a l'altar i acabem als peus de l'església i veiem ara com surt al carrer. Estàvem parlant que ja al segle XIX i segle XX ja molts músics dels que hi havia ja tocaven a l'església i llavors sortien i anaven a tocar al teatre. Sant Joan, la festa de Sant Joan, no l'hem d'entendre només com la festa litúrgica, vull dir, en aquell moment la festa de Sant Joan ja transcendia molt més a l'església, perquè fins al segle XIX l'església té un ferri control del que és la festa, no només dintre dels murs de l'església, sinó el que passa fora. Per això, els primers pedrissos o els primers cadafals, on es posaven drets els músics primer, les primeres manifestacions que apareixen aquí a Palamós són del segle XVI, que apareixen inclús anomenats joglars, alguns que tocaven, però és una denominació molt arcaica en aquell moment, ja, dir-li joglar, però sí, fa referència a res, 2, 3 músics que s'enfilaven amb un pedrís i feien ballar a la gent del poble durant festivitats religioses, és a dir, pot ser que en un moment determinat estiguessin acompanyant a dintre la litúrgia i després ballaven a la vora l'església. L'església li interessava tenir controlat això, perquè les festes eren molt importants. Les festes dels pobles es concertaven casaments, es feien molts negocis, hi havia molta gent que venia de llocs de vora, de pobles d'arreu, per conèixer noies, per conèixer nois, i l'església, en certa manera, eren uns dies de disbauxa que també permetia, perquè també tenia una funció social important en aquest sentit. Què ens trobem? Doncs que les cobles, en aquell moment, tant tocaven fora com tocaven a dintre de l'església. I sobretot, a partir del 1800 a 1820, trobem ja de manera molt assídua que les que estan tocant a l'església llavors toquen dansa fora de l'església. Fins i tot hi ha la Cobla d'en Jauret, la primera que apareix documentada el 1827, que coneixem els seus membres i tenim membres com els Casanovas, que després van ser músics, els Camós també van ser músics, o fins i tot alguns relacionats amb la milícia de Palamós, que en aquell temps els que portaven la música, a part de les cobles, també eren els militars, que hi havia les bandes militars i també la pròpia església. Què succeeix? Doncs que a mitjans del segle XIX, una sèrie de preceptes del bisbe comença a dir, està bé, durant tots aquests anys l'església s'ha encarregat de posar diners també per als balls que es feien a fora, però ja n'hi ha prou. El que volem és que a dintre de l'església no es toqui música profana i no només això, sinó que es promou que les esglésies deixin de subvencionar, en certa manera, les danses, els saraus que es feien fora del carrer. En aquell moment, el que succeeix és un trasllat d'aquests primers pedrissos que hi ha a vora de l'església, que es van allunyant de l'església i se'n van a la plaça pública. És a dir, una música emparada sota la litúrgia religiosa, que és un sarau, sí, d'acord, o són unes danses, o es va traslladant ja amb un espai més civil. Com a cluenda, sí. És una festa cívica, exacte, sí. Ara en diria cívica perquè és un terme del segle XIX molt característic. Doncs com a cluenda, jo m'agradaria que féssim un viatge ràpid, que pensem, els jurats són els que els interessa que hi hagi un benefici de Sant Joan dedicat a la música dins d'aquest cor de preveres,
Després l'Església ja diu no en tenim prou perquè el cor de preveres treballa molt, hi ha molts problemes, volem una música, volem més música, construïm l'orgue, busquem un organista i aquí també Palamós Baladí va tenir un punt molt fort, que va ser que va venir el 1831 un organista que es deia Tomàs Griver, que quan va arribar aquí amb 22 anys ell no sabia que s'estaria aquí tota la vida fins al 1877. I aquest senyor va ser el que inclús va estar promovent i ensenyant i formant les coples que estaven naixent aquí a Palamós. Coples que estaven formades per músics, com ha dit en Gavi, que després per generacions han sigut, els descendents també han sigut músics, però que a més van ser promotors culturals, perquè després van començar a establir els seus locals amb els seus balls i d'aquesta manera van anar promovent tot el que era la festa lúdica, la festa cívica, que al segle XIX es va anar gestant arreu, però aquí molt emparada també per una cofreria, que era la cofreria de Sant Elm, que va començar a muntar aquests balls populars, que van tenir molt d'èxit, que els hi va servir per recollir diners i que d'aquesta manera van crear un punt d'atracció a la música i en els balls que va establir competència i llavors a partir d'aquí se'n van anar creant més. Llavors crec que també és important que ens quedem la importància de la música que va sorgir a dins i que després es trasllada fora, en un principi a les portes, a l'entorn de l'església, després van haver-hi prohibicions, no, res de dansa, res de música profana, i realment la festa es va anar traslladant a la plaça de la Vila, que si ho pensem bé és un punt estratègic, perquè és un lloc on hi conflueixen molts carrers i sonorament és un espai on quan comença la música, aquesta música sonorament es va distribuint pels carrers i arriba en un entorn molt més gran que el que hauria sigut potser aquí a peu de l'església. Inclús tindria de públic gent que no estaria afiliada a la pràctica de la fe religiosa d'aquell moment. I fins aquí jo crec que ja hem tret el sarau a fora i que hem de tenir en compte la importància també de Sant Joan, pensant en què hem parlat del benefici, de la capella, de la imatge del retaule, una imatge que hi ha a les vitrines, i hem parlat de la clau de volta, hem parlat moltíssimes coses vinculades. I per què Sant Joan és patró de Palamós. Exacte. Doncs i fins aquí. Moltes gràcies. Gràcies.